Hola, molt bona tarda. Comissions Obreres i UGT fan una crida a la participació activa de tota la ciutadania en les mobilitzacions previstes per al proper 10 de març, convocades per la Confederació Europea de Sindicats contra l'atur i la corrupció. Els hi expliquem en uns moments, tot seguit, després del sumari. L'Inotec Center és el nou centre d'investigació mediambiental i tèxtil de la UPC. És el resultat de la unió de tres centres de recerca de la universitat amb l'objectiu de compartir recursos i ser més competitius. Els alumnes de tercer curs d'ESO de l'Institut Blanchard participen en uns tallers sobre la desigualtat de gènere. Respon a una demanda del Servei d'Infermeria del centre que va detectar actituds masclistes. Prop de 300 músics participaran al 32è Festival de Jazz. Oferiran més de 25 concerts en diferents escenaris, tant a la Jazz Cava com al Centre Cultural i a l'aire lliure. Els sindicats reclamen una pressió social forta contra la corrupció i les retallades dels governs. Per Comissions Obreres i UGT és inadmissible convertir els drets socials en un negoci i demanen als ciutadans que es manifestin el proper diumenge 10 de març, una convocatòria que es fa a nivell europeu. Comissions Obreres i UGT fan una crida a la participació activa de tota la ciutadania en les mobilitzacions previstes per al proper 10 de març, convocades per la Confederació Europea de Sindicats contra l'atur i la corrupció. Els sindicats denuncien que tant al nostre país com arreu d'Europa, les polítiques d'austeritat i les retallades responen a la voluntat dels governs de voler canviar drets socials per negoci. Per això reclamen una pressió social potent. Aposten per un pla de reactivació de l'economia, generació d'ocupació i cohesió social, on la inversió pública juga un paper capdalt. Els grans poders financers d'Europa estan relacionant que el problema és la democràcia. O sigui, la inestabilitat financera ve provocada perquè la gent vota i tria una cosa o tria o no dona una majoria absoluta a ningú. No? I aleshores això resulta que és el gran problema, quan és al revés. O sigui, el que realment està desestabilitzant Europa és tota aquesta èlit financera que està controlant i que volen controlar els països. O sigui, estem davant de lo que seria, entre cometes, la guerra mundial del segle XXI. S'ha d'acabar amb tot el tema de corrupció perquè el que està passant a Catalunya i a l'estat espanyol no té nom. Això hem de regenerar la democràcia i això s'ha de fer fent política en majúscules. No pot ser que aquesta situació posi en dubte que la política i la inversió pública serà el que faci sortir d'aquesta crisi. Arreu del Vallès Occidental hi haurà diverses protestes que culminaran en la manifestació del dia 10 a Barcelona a les 12 del migdia. Es presenta al portal Open Data, un conjunt de dades que gestiona l'Ajuntament i que ara podrà tenir a l'abast qualsevol ciutadà. Aquest dimarts s'ha presentat als empresaris del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40. L'objectiu és ajudar a crear nous serveis i, per tant, reactivar l'economia. Uns 15 empresaris i representants d'empreses vinculades al Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 assisteixen a la presentació del portal Open Data, o de dades obertes, un conjunt de dades que habitualment gestiona l'Ajuntament i ara posa a l'abast de tothom. Els seus impulsors insisteixen que no es tracta d'una pàgina web més, sinó que és un projecte de ciutat per facilitar a les empreses tot tipus de dades recollides per l'Ajuntament. Qualsevol empresa o ciutadà pot analitzar, reutilitzar o redistribuir aquestes dades, generant nous serveis per fomentar la generació de riquesa. Un projecte de ciutat perquè vosaltres, que sou les persones que teniu també aquest contacte i aquest coneixement del món econòmic, ens digueu si aquestes dades doncs, les hem de canviar, les hem de variar, les hem d'ampliar, retornar a la societat totes aquestes dades que l'Ajuntament controla, que l'Ajuntament gestiona, que la ciutat gestiona i retornar-les de nou a la societat. Els principals objectius són augmentar la transparència, universalitzar l'accés a les dades, promocionar l'activitat econòmica i treballar plegats amb tots els sectors, empreses i administració. De les dades, a les 18 àrees previstes ja s'hi pot trobar informació sobre economia, equipaments, cartografia, cultura i oci o urbanisme. Més endavant es preveu incloure-hi medi ambient, turisme, ensenyament o serveis socials. L'acte amb els empresaris s'ha fet aquest dimarts a la tarda al Quadrant Punt Zero, un espai d'acceleració d'empreses d'alt valor afegit.
Amb el mateix objectiu, compartir recursos i millorar la competitivitat, la UPC crea el Centre d'Investigació Tèxtil i Mediambiental més important de l'Estat. L'Himnotex Center obre nous camps de treball i reforça la marca Terrassa. Els primers projectes que es faran tenen relació amb la salut i la medicina. La UPC ha creat un nou centre d'investigació tèxtil i mediambiental que pretén ser el més important de l'Estat en aquest sector. S'anomena Innotex Center i és el resultat de la unió de tres centres de recerca i desenvolupament de la universitat: Intexter, el centre d'innovació tecnològica, i també el centre de recerca i innovació toxicològica. Tots tres continuaran tenint la seva independència, però participant conjuntament en projectes que fins ara no podien dur a terme de forma separada. El principal objectiu és compartir recursos i ser més competitius. Els projectes immediats que Innotex té previst realitzar aquest any estan relacionats en l'àmbit de la salut i la medicina. Em sembla que és molt bona notícia, perquè això permet seguir endavant, cobrir nous camps d'acció, arribar a empreses que fins ara no hi podíem arribar, i hi ha un factor multiplicador molt important. O sigui, aquest fet de ser un referent acreditat en molts països, i em sembla que la marca Terrassa és molt bo que la puguem portar ara més que mai, doncs, ben lluny. El que fem és federar-nos i treballar molt més plegats del que havíem fet fins ara, i això sobretot ens permet entrar dintre del paraigües del CIT de la universitat, que el CIT és el Centre d'Innovació Tecnològica, i ens permetrà, podrem optar a convocatòries de centre tecnològic que fins ara no podíem optar. Aquest nou centre compta amb un total de 60 tècnics i investigadors. Ha de permetre més transferència tecnològica entre les empreses i la universitat. Dels tres grups que formen Innotex, n'han sortit 20 patents registrades, com per exemple la samarreta i els mitjons que eliminen l'olor de la suor. Una trentena de persones de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa s'ha concentrat aquest dimarts sota un pont de l'Avinguda del Vallès. Volen que l'Ajuntament sigui més contundent amb els bancs i compti més amb ells per a les polítiques d'habitatge. La plataforma d'hipotecats de Terrassa està molesta amb l'Ajuntament per la seva inacció i la manca de solucions reals al problema dels desnonaments. Aquest dimarts al vespre, unes 30 persones s'han concentrat sota un pont de l'Avinguda Vallès a l'alçada de Sant Pere Nord per denunciar que és l'únic lloc on els queda per viure després de perdre la casa. La nostra conclusió és que no ens han escoltat, que no estan fent tot el que podríem fer, i llavors ara nosaltres fem un cop a la taula i els exigim una reunió immediata amb l'alcalde i li exigirem tres mesures que considerem indispensables, que és una, ser contundents per aconseguir una moratòria dels desnonaments fins que es canvi la llei. Dos, tenir habitatge social d'una vegada per totes a aquesta ciutat, habitatge d'emergència, habitatge social que surti dels pisos buits. I tres, que donin dades sobre el problema, perquè fa tres anys que estem amb això i no sabem quants desnonaments hi ha, no sabem quants habitatges buits tenen, no sabem res. L'entitat diu que l'Ajuntament només ha impulsat 3 de 19 propostes presentades en els últims 3 anys. La plataforma reclama a l'Ajuntament accions més efectives i contundents en contra dels bancs, com la retirada dels fons de les entitats. També vol més suport judicial amb recursos col·lectius, més impostos pels habitatges buits i que es posin en lloguer social els habitatges municipals. La plataforma denuncia que l'Ajuntament no compta amb ells per a les polítiques d'habitatge i s'aprofita de l'associació que amortigua i en molts casos soluciona la problemàtica social. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i la regidora del Districte 2, Lluïsa Melgares, s'han reunit amb els representants de la coordinadora d'entitats del sector al Centre Cívic Montserrat Roig. Els veïns reivindiquen un seguit de propostes que van encaminades a millorar la situació d'uns 50.000 ciutadans de Terrassa que es troben en risc d'exclusió social. L'alcalde ha conegut a primera mà les peticions de la coordinadora, que ja va ser rebuda el passat 14 de febrer, al consistori pel regidor de Presidència, Juan Antonio Gallardo, i la mateixa Melgares. Sí, si no, pues yo haría mención a la... Ron Martínez, de la Generalitat. La Bauman Oficina Jove continua amb les xerrades adreçades a joves que volen emancipar-se. Les vacances d'estiu i la compra o lloguer d'un habitatge són alguns dels temes que es tractaran. Aquest dimarts, pares i mares han pogut assessorar-se sobre les opcions educatives després de l'ESO.
La Casa Bauman ha acollit una xerrada destinada a pares i mares perquè coneguin millor les opcions formatives per als seus fills. La sessió ha explicat les possibilitats del sistema educatiu actual i quins itineraris es poden escollir un cop s'acaba l'ESO. A més, també s'ha informat dels serveis que ofereix l'Oficina Jove de l'Ajuntament. Aquesta activitat s'emmarca en una sèrie de xerrades que proposa la Bauman Oficina Jove per tal de donar eines que serveixin al jovent per tal d'emancipar-se i ser més autònoms. El proper 7 de març es proposaran opcions per començar a planejar les vacances d'estiu. Una manera de fer-ho és practicant nous idiomes, coneixent altres països a través del voluntariat europeu, camps de treball i intercanvis internacionals. Finalment, el 20 de març es posarà sobre la taula el dilema lloguer o compra, els avantatges i desavantatges de cada opció a l'hora d'emancipar-se. Totes les sessions tindran lloc a la Casa Bauman a les 6 de la tarda. I continuem amb temes d'ensenyament. Pares, mares, professors, monitors d'esplai i altres entitats han creat a Terrassa la Comissió en Defensa de l'Educació Pública. Aquest dimarts a la tarda han organitzat un debat entorn a la Llei Orgànica per a la Millora de la Qualitat Educativa, més coneguda com a Llei Wert. L'expert en temes legislatius, Ramon Plandiura, ha explicat als assistents el nou marc legal. L'altra acció que planteja aquesta comissió és organitzar la Diada per l'Educació Pública. Tindrà lloc el proper 3 de març a Vallparadís, sota el Torrent de les Bruixes, a partir de les 11 del matí. L'objectiu és que sigui una diada reivindicativa en contra de la nova llei. Una de dret que s'ha fet de formació religiosa i moral que estigui d'acord amb la diada, això de l'educació moral. Al contrari del que es pugui pensar, les tovalloletes no es poden llançar als lavabos perquè tenen efectes negatius per al medi ambient i provoquen avaries a la xarxa de sanejament de la ciutat. Per aquest motiu, l'Ajuntament ha engegat diverses accions informatives. Les tovalloletes humides no s'han de llançar al vàter. L'Ajuntament inicia una campanya informativa per evitar que es llencin per la claveguera els residus sòlids i les tovalloletes. Ni les aigüeres ni els vàters són per abocar-hi l'oli de cuina ni les tovalloletes d'un sol ús, ja que afecten el medi ambient i provoquen avaries a la xarxa de sanejament de la ciutat. A diferència del paper higiènic de cel·lulosa, les tovalloletes humides d'un sol ús no es dissolen en l'aigua i no es descomponen fins que arriben a les plantes de sanejament. Per això les fibres es van acumulant i formant taps als baixants dels edificis i als col·lectors públics, provocant avaries a les estacions de bombament de la ciutat. Un informador mediambiental visitarà 3.000 habitatges de les Arenes, la Grípia i Can Montlló, on s'ha detectat una acumulació més gran de tovalloletes a l'estació de bombament d'aigües residuals. L'Associació Espanyola d'Abastament d'Aigua destaca que les tovalloletes humides, els bastonets i d'altres tèxtils suposen un increment del 18% del cost de funcionament d'una depuradora mitjana. L'Ajuntament recorda la necessitat de col·laborar en la correcta gestió dels residus domèstics. Evitar les desigualtats de gènere entre els joves és el principal objectiu dels tallers que aquests dies s'estan fent a l'Institut Blanchard i que ha posat en marxa el Servei de Joventut de l'Ajuntament de Terrassa. Els alumnes de tercer curs d'ESO de l'Institut Blanchard estan realitzant 4 tallers que pretenen afavorir la reflexió sobre la desigualtat de gènere, les relacions personals i la igualtat de drets entre homes i dones. Els tallers sobre la desigualtat de gènere s'han posat en marxa a través del Servei de Joventut i Lleure Infantil de l'Ajuntament de Terrassa. La proposta neix per donar resposta a una demanda del Servei d'Infermeria de l'Institut Blanchard que mitjançant la consulta sexològica havia detectat algunes actituds masclistes en relacions de parella entre els joves. Bueno, hem tret la conclusió de que s'ha de fer molta feina perquè és veritat que els joves tenen moltes idees preconcebudes de lo que és les relacions de parella, sobretot moltes coses de masclismes, micromasclismes dins de la parella, les noies tenen molt preconcebut que han de fer moltes vegades el que els digui la seva parella i una mica doncs, ens està anant bé trencant tot això. Amb aquests tallers, els educadors del districte jove generen un debat on alumnes posen en dubte els seus prejudicis, idees establertes sense fonaments, simplement perquè l'entorn, la societat o els mitjans de comunicació així els ho han mostrat. Pues jo crec que està molt bé per entendre's millor i tu pots veure la gent, tota l'opinió que fan tots, i per veure si per valorar si està bé o no. La voluntat municipal és que aquesta iniciativa per evitar les desigualtats de gènere entre els joves es pugui estendre a d'altres centres d'ensenyament.
Una nena de 3 anys ha mort a Sabadell a causa d'una meningitis bacteriana. Això ha confirmat el Departament de Salut. La nena feia P3 a l'Escola Pia del municipi, que ja ha activat els protocols preventius habituals en els casos de brot infecciós entre la família, els mestres i els companys de classe. La direcció de l'Escola Pia de Sabadell ha emès un comunicat per fer pública la informació i manifestar el condol a la família de la nena. A més, ha ofert ajuda als familiars i als seus companys. Avui comencem els esports amb bàsquet. Victòria del Club Natació Terrassa contra el Valls aquest diumenge. Resultat que permet l'equip de Vicente Gómez continuar al capdavant de la classificació juntament amb el Gavà. El Club Natació Terrassa continua coliderant la classificació al grup tercer de la primera catalana masculina de bàsquet després de derrotar diumenge al Club Bàsquet Valls per 78-65. Un bon inici de partit va permetre als de Vicente Gómez controlar els visitants, que tot i ocupar la part baixa de la taula, en cap moment es van rendir. Els agarencs sempre van gaudir d'una diferència de 10 punts al llarg dels 3 primers quarts, però en els darrers 10 minuts es van relaxar i això ho va aprofitar el Valls per apropar-se al marcador. Un parcial de 3-12 va situar un perillós 54-53, però dos triples de natació van acabar donant la tranquil·litat definitiva. Amb 16 victòries i 4 derrotes, l'equip de Gómez està empatat amb el Gavà al capdavant de la classificació. Per darrere d'ells se situa el Sant Pere, que va derrotar per 75-62 a Almeda, i en quarta posició es troba l'Esfèric. Els de Manel Blanco van ser la creu de la jornada en sortir derrotats de la pista del Ribes per 64-60. El partit va ser molt equilibrat en tot moment, però els del Garraf van estar més encertats en el tram final. I en bàsquet femení també molt bona actuació de la JET a la Copa Catalunya. Les agarenques van guanyar fàcilment el Cué, l'Olesa. En canvi, la JET B va perdre davant el Collblanc. L'altre equip terrassenc, en natació Instituts Odontològics, va aconseguir guanyar el Viladecans B. La Joventut Esportiva Terrassa ha començat de manera immillorable la fase de permanència a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. L'equip de Pere Sancerni va apallissar diumenge al Club Bàsquet Olesa per 44 punts de diferència, 97-53. Les agarenques van resoldre sense problemes el seu compromís contra el Cué, que es va presentar a Can Llofresa amb només 7 jugadores. Una bona defensa i la ràpida circulació de pilota van permetre a les terrassenques anotar amb facilitat a la cistella visitant. Al descans ja guanyaven per 26-54, fent de la segona meitat un pur tràmit. Sílvia Marcelón, 24 punts, va ser la màxima anotadora del partit. Amb aquest triomf, la JET es manté en segona posició amb un balanç de 7 victòries i 2 derrotes per darrere del Cornellà, el seu proper rival. Així doncs, dissabte hi haurà el liderat en joc. A la primera catalana femenina, la JET B no va poder seguir els passos del primer equip i va caure per 53-61 davant el segon classificat i clar aspirant a l'ascens, el Collblanc. El conjunt de Germán Simón no va sortir molt concentrat durant els primers minuts i va anar a remolc del seu rival al llarg de tot el partit. Tot i arribar a perdre 18 punts en el tercer període, les agarenques van estar molt a prop de remuntar en els últims minuts. La JET B és vuitena a la classificació. Més amunt es troba el Natació Instituts Odontològics, que va derrotar a domicili el Viladecans B per 42-63 i es manté en tercera posició. L'handbol Terrassa ha guanyat aquest dissabte el conjunt de la Roca per 31-24. Se situa així a la segona posició de la Lliga amb 24 punts, abans de visitar el proper diumenge el líder, el Ràpid Cornellà. L'handbol Terrassa ha donat un pas endavant per classificar-se per la fase d'ascens a la primera catalana en vèncer aquest dissabte el conjunt de la Roca per 31-24 a Can Jofresa. L'equip de Xavi Font ha esvaït els dubtes dels darrers partits, derrotant un rival directe en la lluita per les primeres 4 places del grup. El bon treball en defensa dels agarencs ha bloquejat en tot moment el joc dinàmic dels visitants. Un parcial de 7-2 en els primers 11 minuts ha encarrilat el partit per als locals, però l'actuació arbitral ha permès a la Roca ajustar el marcador davant un handbol Terrassa que ha jugat en inferioritat numèrica en moltes fases de la primera meitat. Tot i això, els de Font dominaven el descans per 16-12. Ha estat en el segon temps quan els agarencs han incrementat encara més el ritme de partit, deixant sense resposta el seu rival. A 10 minuts per al final, l'handbol Terrassa ja guanyava de 9 gols, 28-19. Els visitants han aconseguit retallar distàncies, però en cap moment ha perillat la victòria local. Amb aquest triomf, l'equip de Font consolida la segona posició amb 24 punts abans de visitar diumenge el líder de la classificació, el Ràpid Cornellà.
La 32a edició del Festival de Jazz de Terrassa portarà a la ciutat noms de la talla del vocalista nord-americà Gregory Porter, el bluesman texà Lucky Peterson, la pianista californiana Joan Bracken o el col·lectiu novaiorquès Opus 5. El jazz és viu a Terrassa des de fa 32 anys i aquest proper mes de març de forma encara més intensa amb la celebració d'una nova edició del Festival de Jazz. Del 7 al 23 passaran per la ciutat prop de 300 músics que oferiran més de 25 concerts en diferents escenaris, tant a la Jazz Cava com al Centre Cultural i a l'Aire Lliure, a la plaça Vella, a la plaça Catalunya i a Vallparadís, amb el pícnic jazz amb nova ubicació al torrent de la Font d'en Sagrera. De la programació cal destacar el debut a Espanya del vocalista nord-americà Gregory Porter. La presentació al festival del bluesman texà Lucky Peterson i la pianista californiana Joan Bracken o el col·lectiu novaiorquès Opus 5. Nosaltres intentem que la programació no baixi de llistó. Seguim apostant per l'actualitat, que és el que ha de fer un festival, ser una plataforma del que està passant, i no només a fora de casa nostra, que ja ho és, perquè és un festival internacional, sinó també a l'escena del jazz que es fa a Catalunya, que és molt i molt bo. La 32a edició del Festival de Jazz de Terrassa destacarà Horacio Fumero com a Jazz Terrassman 2013, músic argentí vinculat a la ciutat des de 1980 i tota una institució del gènere. No n'hi ha un altre premi per mi tan important com aquest, perquè la meva vida ha transcorregut molt, molt i molt aquí. Són molts records, són molta gent que encara estem, són molta gent que ja no hi són. És molt, molt emotiu. El certamen compta aquest any amb un pressupost més ajustat. Per això, responsables de l'administració local han mostrat el seu recolzament com a element de promoció cultural, però també econòmic i turístic de la ciutat. Estem en un moment difícil, un moment de dificultats econòmiques, de rebaixes de pressupostos, però penso que gràcies a tota la feina que fa el Club de Jazz, gràcies a aquesta capacitat de pensar coses noves, d'imaginació, avui doncs, podem presentar una programació completa, atractiva i de molta, moltíssima qualitat. Crec que aquesta sintonia entre l'Ajuntament i Amics de les Arts i Joventuts Musicals amb el seu club de jazz és el que garanteix la continuïtat que hem tingut en aquesta etapa democràtica del Festival de Jazz, però la garanteix de cara al futur. I en moments difícils, que segurament no s'acabaran en pocs mesos, això dona ànims als que des de les entitats, des de la societat civil, estem treballant per promocionar la cultura. A banda dels concerts, el festival comptarà amb la presentació del col·lectiu de músics de jazz de Terrassa, Mujast, de recent creació, i que vol revitalitzar la presència de la música en directe amb jam sessions a la ciutat. El col·lectiu Cuina Vallès, que agrupa alguns dels restaurants més importants de la comarca, ha estat present al Fòrum Gastronòmic, que s'ha celebrat aquests dies a Girona. Dos dels seus cuiners, la Sílvia Hernández, de la Terrassa del Museu, i l'Àlex Lucas, del Ristol de Viladecavalls, han fet una demostració amb productes i productors catalans artesans. L'Artur Martínez, xef del restaurant Caprits, també ha estat al Fòrum Gastronòmic, en aquest cas amb una ponència i una classe magistral. D'altra banda, a Girona hi ha participat també el cuiner terrassenc Carles Tejedor, del restaurant Via Veneto de Barcelona. Una zona ideal per menjar-la. Des de maig o així estarà ja comercialitzant-se. És un producte... Doncs amb aquest apunt gastronòmic arribem al final de l'informatiu d'avui. La informació local i comarcal continua al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. Gràcies pel seu temps. Ens tornem a veure demà. Que vagi bé.